Si en aquest cas, com hem comentat en la comissió, portem a ple la proposta de pujar el tipus de gravamen de l'IBI dels immobles urbans després de molts anys congelat del 0,56 al 0,62, mantenint en 0,60 els rústics i en 1,3 els de característiques generals, això, a efectes pràctics, significa una pujada al voltant de 23 euros per rebut en vivendes del voltant de 100 metres quadrats de dins del poble, o entre 21,42 i 47,57 en els pisos més comuns tant del poble com de l'Eixample. Evidentment, i òbviament, quan més gran siga l'immoble, més puja el rebut. Pensem que és una pujada prudent que manté el tipus de pedreguer entre els més baixets de la comarca i dels pobles semblants. Un moment. Com poden veure, de més de 5.000 habitants, només Teulada de moment es mantindria per baix, perquè Benissa també estava per baix, però en l'última pujada puja el 80%, Pedreguer es quedaria al 0,62%, Ondara també l'ha pujat al 0,74%, Gata de Gorgos al 0,95%, i Dénia, que no està així la pujada, es quedaria en 1,05% com el Verger, que és la més alta. Per això comenta que de tots els altres pobles que estan per baix del 0,62, únicament paregut a Pedreguer o més gran de 5.000 habitants, només quedaria Teulada. Com hem comentat en diverses ocasions, no és mesura de gust pujar impostos, però la necessitat és evident, només mirant què és el que està fent pràcticament tot municipi que vulgui afrontar un any difícil, mantenint uns serveis de qualitat i unes inversions dignes per al seu veïnat. Per exemple, Gata, on els socialistes han donat suport a la pujada de l'IBI, de la taxa de recollida de residus o a l'impost de vehicles. Benissa, on el PP ha aprovat la pujada de l'IBI i l'impost de vehicles. Ondara, on el PSOE també ha donat via lliure a pujar IBI, recollida de residus, la piscina municipal, expedició de documents o l'impost de vehicles. Dénia, on els socialistes també han pujat IBI i aigua. Benidorm, que no vol taxa turística, però sí que puja l'IBI i la recollida de residus d'una manera prou gran. Santa Pola, on també el PP puja recollida de residus i l'IBI. Xàbia, on el PP se n'ha donat que allò de baixar impostos és populisme pur i dur i pujarà també els impostos. A la pujada brutal de les matèries primeres i l'energia, només en electricitat l'any que ve hem de consignar 125.000 euros més només en llum, sense comptar carburants o la calefacció de les escoles, que s'ha disparat. S'afig la necessitat d'augmentar el capítol 1 de personal en més de 400.000 euros, una pujada que tots vostès van aprovar en ple i que requereix d'aquesta pujada d'impostos per fer-li front. Trobem que seria bastant incoherent que no facilitaren les mesures necessàries per a poder pagar allò que vostès mateixos van aprovar. A banda de la pujada del 2,5% marcat per l'Estat per a tot el funcionariat. Sense deixar de banda altra cosa important. Pot ser sense la liquiditat suficient que ens poden donar aquestes pujades, que d'altra banda segueixen situant els nostres veïns i veïnes entre els que menys paguen tant per IBI com per recollida de residus, sense aquestes pujades, dic, haurem de renunciar a un bon munt de subvencions, que, com sabem, solen exigir que els ajuntaments paguen part de les inversions. Despeses extres en els edificants dels col·les i l'institut, urbanització de la parcel·la de la residència per a poder construir la nova, rehabilitació de la musical, ajudes dels polígons, que la gent pensa que està tot pagat per conselleria o per tercers i no és així. En aquest cas tenen el resum del que s'ha pagat per part de la conselleria i per part de l'Ajuntament, o sigui, liquiditat que també se necessita. Tot aquest llistat de despeses que significaran un augment important per l'any que ve, s'ha de tenir en compte també que amb els ingressos previstos de més amb les pujades que estem proposant, no arribaríem ni a 370.000 euros de més ingressos. I aquests són els motius més o menys per el que estem proposant la pujada, en aquest cas estem en el punt de l'IBI,